El Neolític és un moment molt important en l'evolució humana, perquè farem un dels descobriments més importants. I és el fet de que a partir de fa uns 12.000 anys, més o menys, el clima de la Terra va canviar molt. I les poblacions humanes, els humans, van tindre que adaptar-se a diferents situacions bastant difícils. Era difícil aconseguir els grans animals que hi havia al Paleolític superior, en el període anterior, que feia bastant més fred, i que eren animals de moltíssim de volum, i per tant aconseguien molta carn amb una sola cacera. Després apareixerà un poc, hi haurà un canvi de vegetació i un canvi de fauna, apareixent la fauna que coneixem avui en dia, on la caça major, els animals més comuns que hi ha per a caçar al camp són cérvol, cabirol, cabra, porc senglar, com a principals animals, i són animals no tan gregaris com els anteriors, és a dir, formen grups molt petits, són més difícils de caçar, viuen en territoris més trencats, el sistema de subsistència canviarà. Serà en aquest moment quan en diferents zones del món apareixerà l'agricultura. I la que ens pertoca a nosaltres és Orient Pròxim, és a dir, va haver-hi almenys 4-5 grans llocs, grans zones del món on van començar a domesticar-se algunes plantes i animals. En Orient Pròxim, en el que avui és Turquia, Síria, Iran, Iraq, etc., i aquesta zona d'allí, allí va començar a domesticar-se alguns dels cereals. Aquí tinc 3 exemples dels primers cereals que se van domesticar en aquella zona i que van ser els primers que van arribar aquí, perquè pel que sabem avui en dia, el Neolític, és a dir, l'agricultura i la ramaderia que es va desenvolupar a Catalunya, va vindre de fora. Va venir de fora segurament portada a través de la Mediterrània o bé per circulació per la part superior, és a dir, el sud de França, etc., on va arribar gra, els 3 cereals principals, va arribar també gentilles, i va arribar ovelles i cabres domesticades. I per tant, ahir canviarà tot. Aquestes comunitats començaran a viure d'una altra manera, es faran sedentaris, deixaran de ser nòmades com en el període paleolític, on vivien d'un lloc a un altre segons els convenia per a caçar, i passaran a viure tot l'any en el mateix lloc, on, bàsicament, a la vora dels camps de conreu. Un camp de conreu en època neolítica, al principi, era molt difícil de tirar per davant. La productivitat era molt baixa, els animals salvatges intentaven menjar el teu gra, i per tant aquesta gent comença a establir-se al costat dels camps de conreu. La paraula neolític ve d'aquesta nova eina, les destrals de pedra. Aquí tinc alguns exemples. Aquesta, per exemple, ja completament emmanegada, que és un model de destral que es va trobar en un jaciment de França, on se va conservar la fusta i tot. He seguit el procés en la seva fabricació, inclús la pedra és de la zona. Hi ha molts models de destrals i també d'aixes. Com veieu, aquesta té una destraleta molt petita en l'extrem i aquí té un tros de banya de cérvol i la fusta, i la seva acció és per a treballar la fusta. La paraula neolític ve d'aquí, de nova pedra. En realitat se fa referència a nova tècnica, nova manera de fabricar eines de pedra, en aquest cas les destrals. També apareixeran les fals. Les fals són eines que s'utilitzaven, millor dit, per a segar. Segar és l'acció de tallar el blat, el gra. Aquests, per exemple, són models que s'han trobat a la Draga, al llac Banyoles, on hi ha un jaciment importantíssim on se conserva la fusta i per tant és possible recuperar objectes de fusta. Aquestes són fals que he reproduït jo intentant apropar-me el màxim possible als originals. Per exemple, aquí tinc uns estris que podrien semblar i semblen literalment punyals, grans ganivets. En realitat sabem que es van utilitzar també per a segar, eren grans fulles de sílex
que s'utilitzaven tal qual com a ganivets per a segar, per a tallar el blat. Així, com explicava, durant el Neolític es produirà el sedentarisme de les comunitats humanes. No de totes. Hi haurà un primer moment en el que de ben segur romandran comunitats de caçadors-recol·lectors, probablement en zones altes, en zones muntanyoses, en zones menys donades a l'agricultura, mentre que comunitats d'agricultors ramaders s'establiran en les zones més baixes, a les vores dels rius, zones més planes, on l'agricultura en principi és més senzilla d'instaurar. En quant a eines de pedra, durant el Neolític doncs, es produirà un canvi molt important, perquè en el Paleolític, perquè pensem, tot i que sabem que ja hi ha, de tant en tant apareixen peces que estan produïdes per grans artesans en el Paleolític superior, durant el Neolític, amb aquest sedentarisme donarà l'oportunitat també a professionalitzar determinades activitats. És a dir, per exemple, si hi havia una persona que era molt bona fent cistells, podia fer cistells, fer-ne més dels que ella o la seva família, el seu entorn, necessitava i bescanviar-los per altres productes que ells i elles no podien adquirir de manera fàcil. Per tant, comença a establir-se una espècie de comerç a través del bescanvi, del trueque. I a partir d'ahir això implicarà que algunes d'aquestes persones professionalitzaran la seva activitat. Això es nota, per exemple, en la producció d'alguns tipus de destrals de pedra on es comprèn que hi ha una mà experta darrere. També en el fet que moltes de les destrals podrien formar part d'un comerç intern a petita escala d'intercanvi de pedres. Per exemple, jo soc de Castelló, de la província de Castelló, i ja és una zona on no hi ha pedres per a fabricar els destrals de pedra. I de fet, al nord de la província, en la meva zona, trobem que moltes de les pedres sembla que venen del nord, de Tarragona, precisament. En quant a la producció d'eines de sílex, també es professionalitzarà. I a les zones del món, d'Europa principalment, del sud d'Europa, on hi haurà sílex de gran qualitat, s'establiran unes comunitats que professionalitzaran la seva tasca, és a dir, que fabricaran fulles de sílex de molta precisió i de calibre relativament gran, bastant grosses, per a aquest comerç del bescanvi també. Això portarà a produccions pràcticament estandarditzades, on el sílex, com podeu veure aquí tinc un nucli de sílex al que li he tret un munt de làmines, d'acord? I podeu veure el remuntatge de totes les làmines al voltant. També sabem que al Neolític, al final del Neolític especialment, augmentarà molt aquest comerç, aquesta xarxa d'intercanvi. De fet, ho sabem perquè notem clarament que arriben materials de molt lluny. Per exemple, aquí tinc obsidiana, un tipus de roca volcànica que talla moltíssim, de fet és la roca que més talla del món, que la trobem a Catalunya, en alguns jaciments s'han publicat articles sobre la troballa d'obsidiana de Sardenya en Catalunya. Aquí tinc un nucli del que he extret, ara veureu en el vídeo l'extracció d'algunes de les làmines. La tinc protegida en un tub de vidre perquè la seva capacitat de talla és extraordinària i al mateix temps també és bastant fràgil. Hi ha materials molt exòtics, aquest no arriba a la península Ibèrica durant el Neolític, és un tipus d'obsidiana vermella molt, molt bonica. I aquesta producció farà que arriben grans làmines també, grans ganivets a partir d'una fulla de sílex que trobarem com això va en molts enterraments. Eren materials aquests que sembla que eren materials de prestigi, és a dir, la seva possessió donava prestigi. Així doncs, en les zones riques en sílex, les comunitats
del neolític mitjà i final, esdevindran veritables factories de fulles, de làmines, de sílex que s'exportaran d'alguna manera, per dir-ho d'alguna manera, a territoris més llunyans a través del bescanvi. Estos sistemes productius no es donen a tot arreu, però per exemple en Tarragona sí que trobem, per exemple, en la zona de les muntanyes de Prades i de la conca del Francolí, en alguns punts, punts que són factories de producció laminar a partir d'una tècnica que és la que vos vull mostrar ara, que és la percussió indirecta, que ja hem parlat d'ella, i amb la utilització de puntes de banya aquí tenim una que ja seria vàlida, encara que s'hagi trencat el taló. Un altre. Aquesta és bona. Si aquesta podem treure una bona. Va, aquesta sí. Simplement volia mostrar-vos la producció de làmines a partir de percussió indirecta. Per a tot aquest intercanvi s'estimularà moltíssim la producció de joieria prehistòrica, que podia ser a partir de petxines, però també notem que arriba, per exemple, ívori d'elefant des d'Àfrica a través d'aquest comerç. S'utilitzen serpentines, jade, atjavetja, malaquita, més serpentines, turquesa, i aquí tinc un collar de varicita al complet. Costa moltíssima feina i per tant se sumen una sèrie de valors. Una pedra molt escassa, atractiva, molt maca, que costa molt de treballar i a la qual hi ha que fer-li un forat. Tot plegat li donava un valor que pensem que funcionava com una espècie de bé d'intercanvi, podríem anomenar-lo com una moneda. Al final del Neolític hi haurà molts conflictes socials, ho sabem, i apareixeran moltíssims tipus de puntes de fletxa. Les trobem en molts llocs, aquestes són d'obsidiana, aquestes en sílex, aquestes són models del nord d'Àfrica, com veieu, molt estranys, i aquí tinc un panellet en el que serien models més típics de la península ibèrica en general, més monòtons, si voleu, amb formes molt conegudes com les d'aletes, puntes d'aletes, les puntes foliàcies o allargades i algunes variacions molt més abundants en Andalusia, Almeria, per aquestes zones. Al final del Neolític hi haurà bastant de conflicte social i sabem que hi haurà bastantes batalles, lluites, conflictes socials pel territori. Segurament per terres de conreu, per drets de pastura, per aquestes coses que a partir del Neolític importaran molt. Aquí tinc molts tipus de puntes de fletxa, alguns d'ells molt coneguts, com puguen ser les puntes de fletxa de punta d'aletes, models on petites peces de sílex, elements geomètrics, funcionen com a projectils, molt fàcils de fer, molt econòmics. Com veieu, aquí al Neolític ja estic parlant de coses que estan molt proper del nostre món actual. Béns d'intercanvi estandarditzats, que podríem anomenar inclús monedes, si voleu, que són aquests collars, aquestes peces d'obsidiana, aquests materials que tothom desitjava, tothom volia i que podien funcionar molt bé com a béns d'intercanvi. No res, espero que us hagi agradat molt. Des de l'IPES estem molt contents de poder produir aquest tipus de materials i esperem que us agraden tant als docents com als alumnes. Vinga, molts ànims, sortirem d'aquesta i tot anirà bé.